Bones amics, aquí veiem aquest gos d'aigües que és, es diu Aria, és un, una gossa jove, amb, amb uns nivells d'excitació molt alts, sense normes, sense límits, Eh, bueno, aquí el que es veu és que els seus propietaris en realitat no estan fent de referents, simplement doncs, són com germans, són com cuidadors, i pues, la gossa, a part de que no té una estructura a casa ben feta, tampoc té una estructura al carrer, al passeig. ¿verdad? I això fa que la gossa estigui pues, molt nerviosa. No és gens mala gossa, no té cap problema d'agressivitat ni de res, simplement és un tema d'excitació, de, de no saber parar tots aquests nervis. ¿verdad? I després de fer una visita al seu domicili, veieu el canvi, i aquí podeu veure, doncs, abans de sortir, doncs, la gossa com està més relaxada. Vale? Per què? Bueno, doncs perquè quan un canvia la mentalitat i sap quin, què és el gos i què és el que necessita, doncs els gossos canvien. Vale? No canvien perquè l'hem ensinistrat, no canvia perquè li hem ensenyat una cosa, una habilitat especial, simplement hem canviat la mentalitat de la persona. Vale? D'ensenyar-li de, com ha de parar el gos, com ha de posar els límits, que, com li ha d'explicar a la gossa com ha d'anar, vale? com s'ha d'anar per la vida, s'ha d'anar tranquil i relaxat, i hi ha, hi ha moments que ja podrà córrer, hi ha moments que podrà sortir i podrà desfogar-se, però amb la corretxa i abans de sortir de casa s'ha d'anar tranquil. ¿vale? Bueno, i, i, així ja podeu anar veient una mica testimonis eh, de, de, de clients que anem treballant i que realment estan contents eh perquè veuen un canvi bastant gran.